Transparent el foc en fa. Blanc, curt, ample, estret o llarg. Però fred he d'acabar. Em podràs endevinar? La retirada de la camiseta amb el número 15 del gran capità, Víctor Luengo. La peça ja penja juntament amb la de Nacho Rodilla, un altre històric del club, al cel de la Fonteta. Va ser un acte molt emotiu. És a lo màxim a lo que puc aspirar un jugador professional, perquè pots guanyar títols, pots guanyar moltes coses, però això queda també de per vida. Esta setmana, a Mestres i Aprenents, ens acompanya un històric del bàsquet valencià. Víctor Luengo haurà de posar-se davant la boca d'un forn a més de 1.000 graus per aprendre dels mestres de l'olleria l'ofici mil·lenari de vidrier. A més, haurà de demostrar si té prou traça i sentit de l'art per a treballar una peça delicada de vidre amb les mans. Qualitats per treballar no sé si tinc. Crec que tinc les mans massa grans, poca paciència i les arts plàstiques no eren el meu en el col·latge, però ficaré tot l'esforç per aprendre. Però abans de tot, i per a evitar mals majors, vull que Víctor es familiaritzi a poc amb la matèria. Sara Sorribes és la primera mestra artesana d'esta setmana. La tercera generació d'una nissaga de mestres vidriers que estimen el vidre per damunt de totes les coses. Mi vida es el vidrio, lo tengo clarísimo. Para mí un día malo a nivel personal es un día malo en el soplete porque ya no creas. El mejor consejo que me dio mi padre fue que cuando tienes un mal día y no puedes trabajar, no te enfades con el vidrio. Apártalo, déjalo, vete, pero no te enfades nunca con el vidrio, porque te la devuelve. Yo veía que mi padre venía de trabajar y yo decía, fíjate tú, lleva 11 horas trabajando y es que lo veo bien, o sea, lo veo feliz. Y yo estaba trabajando fuera, trabajaba 4 horas y llegaba a mi casa con unas ganas de morirme que no podía. Él se iba a su oficio, a su segunda casa, ¿vale? Y yo decidí que quería lo mismo. Sara és també la responsable que als magnífics banys de l'Almirall de València es filtre esta bonica llum, o, com a mínim, de recuperar-la després de 7 segles. Un treball que va marcar un abans i un després en la seva carrera. Què va suposar per a tu i per al teu equip este encàrrec tan peculiar? Pues la verdad es que muchísimo, porque nosotros no estamos acostumbrados a salir fuera de la zona de confort, estábamos siempre en la empresa, tenías que venir, tenías que hacer la pieza, tenías que medirla, te ibas a la fábrica. Entonces, nos ayudó a ver que había más mundo y que estábamos capacitados para hacer más trabajos. Fue como un pasito hacia adelante. Però tot això té un origen, vull dir, l'artesà sempre té un mestre abans de ser-ho, no? Sí. En el teu cas? En mi caso, mi padre. O sea, yo entré a trabajar en la fábrica con mi padre, empecé a trabajar con mi padre porque necesitaban trabajadores, ¿vale? Y decidí que el trabajo que tenía no era el que yo quería, ¿vale? Yo era jefa de una gran superficie y no era feliz. Yo quería ser mi padre, quería ser feliz. És art o artesania el que fas? Ya, ese es el gran tema. Per això t'ho fas la pregunta. Arte, artesanía. Sí. Yo soy artesana. Sí. Yo me considero artesana y moriré siendo artesana. Pero realmente para mí lo importante es que en todas las piezas que elaboramos pongamos un poquito de lo nuestro. A mí la gente me dice, ¿qué de tu taller es tuyo? O sea, ¿tienes alguna pieza que sea tuya, mía, personal? Sí. Todas. I com és aquesta sensació, per exemple, ara mirar cap amunt i veure, això ho he fet jo? Es muy bonito, es bonito. Pero a mí justamente esto me recuerda pues el pasado. El pasado. A mí esto, yo veo esto y veo a mi padre. ¿Vale? Y me entran, pues eso, el tembleque porque esto está aquí gracias a que mi padre tenía el taller. Si yo hoy soy quien soy, es porque él me dio la oportunidad. Y el taller lo tengo porque él lo conservó. Igual que lo conservó mi abuelo. Igual que yo quiero conservarlo. Yo no sé si mis hijos trabajarán el vidrio. Penses que aquesta sensació que m'acabes de descriure, que és molt personal i molt íntima, que d'alguna manera podria sentir-la també el nostre aprenent? Es lo que quiero. Yo tengo que conseguir que él en poco tiempo sienta lo que es la magia del vidrio. Quiero que vea como un material inerte lo transforma en algo vivo. Entonces tiene que ver que de un material inerte va a conseguir hacer algo que solo él
ha hecho y no va a ser irreemplazable, yo no lo voy a volver a hacer. Personal e intransferible. Efectivamente, y una vez tengamos la magia del vidrio en sus venas ya lo tenemos todo. No parlem més, tu posa-ho tot a punt, que jo te porte l'aprenent. Perfecto. Al aprendiz le enseñaríamos algo tradicional en la familia, que es hacer un patito, porque tiene lo más básico, creemos que es, para aprender a trabajar el vidrio. El patito, el primer patito que hice yo, lo hice con 7 años aproximadamente, y es este patito. Jo, des de la distància del món vidrier, jo crec que és més complicat que una copa de vidre, però bueno, esperem que ho aconseguisca. Jo aposté per ell, si tinc que apostar, aposté per ell. No tinc cap dubte que ho farà, i ho farà bé i ràpid. Jo no sé com ho farà, s'enganyarà el mestre vidrier, no sé com ho farà, però estic convençut que ho farà de meravella. Un aneguet de vidre. Ixe és l'objecte iniciàtic que la mestra ha triat per al nostre aprenent. Li l'ensenyaré a Víctor perquè vaig entenent la faena que l'espera. Me deixes desconcertat, Víctor, com estàs? Què tal, Joan? Com Molt bé. vas? Què fas? Fem memòria de vells temps o com està la cosa? Rememorant vells temps. La veritat és que m'agrada molt tocar la bateria, m'agradava i m'agrada, el que passa que ara no tinc tant de temps. Pues serà de les poquetes aspectes de tu i de la teva personalitat, perquè t'han fet un grapat d'entrevistes que no coneixíem. Poca gent ho sap, sí. Teníem un grup, per llamar-ho d'alguna manera, amb Cameris i Oberto, que ens reunim una vegada a la setmana i pareixia que algo fèiem. Mira, de seguida continuem parlant, però abans vull entregar-te això. Això què és? Val? Tu toca molt, veig a veure si descobreixes una miqueta de què està fet, com està fet, què cal fer-ho per a... Això pareix vidre, no? Vidre. Vidre segur, això t'ho assegure. Pareix molt senzillet, però no sé si eres capaç de fer-ho, eh? Suposo que estarà en vidre soplat o alguna cosa així. Tu vols que faig això? Això és l'objectiu final. Tu com et veus, a priori? Home, pareix molt senzillet, però segurament tindrà la seva tècnica i serà complicat. Fem memòria una miqueta d'aquell moment de l'any 1998 que va ser un punt d'inflexió des del punt de vista esportiu dins del Pamesa València d'aquell moment, no? Sí. La Copa del Rei. Quan guanyaren la Copa del Rei. Fa 20 anys ja. És que ja és, en aquell moment ni tu ni jo teníem el monyo blanc que tenim ara. No, tenia una altra edat. Ja fa 20 anys, doncs imagina't. Jo ho recorde ara com si estiguera vent ara mateix, perquè a més a mi particularment me va emocionar molt aquella final. És que va ser molt gran dins del que és el panorama del bàsquet valencià. Va ser un punt d'inflexió, perquè guanyar un títol de la manera que es va guanyar, quan ningú pensava que anàvem a fer-ho, va trencar un poc tota la dinàmica en la que ne portàvem i tot el món se va fixar un poc més en el bàsquet i un poc menys en el futbol. Tu continues vinculat íntimament a este club de bàsquet, no? Sí, ara mateix soc el director de màrqueting i d'explotació de lo que és l'Alqueria, que també és la nova instal·lació que vam fer l'any passat. I molt content. També descobreixes el que és el món de l'esport des de la part de la gestió. Dis-nos 3 adjectius que definisquen professionalment. Jo crec que soc constant, treballador en equip i en continu aprenentatge. Estan bé, jo crec que són adequats. Tu creus que poden ajudar-te d'alguna manera a facilitar-te la vida com a aprenent de vidrier? La concentració, crec que per fer el que fan tenen que tindre una concentració molt alta i jo crec que això sí que me podria ajudar al dia a dia. Segur que sí. Estàs preparat? Preparat. És un món que desconeix. Aleshores, quan desconeix un món no tindrà més remei que deixar-se guiar, no? I també el que sap manar, jo crec que també sap deixar-se guiar quan la situació ho requereix. No sé si vaig a ser un mestre vidrer, però anem a intentar-ho per almenys fer alguna cosa que mereixca la pena i sobretot aprendre. A mi m'agrada molt aprendre de tot. Passa, et presente a Sara, Víctor. Hola. Què tal, Sara? Vos dice per a que vos conegueu una miqueta i comenceu a treballar una miqueta al vidre. Molt bé. Val? Disfruteu molt. ¿Comenzamos? ¿Y que sí? Sí, yo aquí mismo. Molt bé. El soplete no quema. No me vaig a quemar. No, no quema. Entonces, importante, para trabajar el soplete y ver lo que trabajamos necesitamos unas gafas. Cuando tú te pones las gafas, entonces ya ves el vidrio. Con les ulleres se veu... Bueno, hoy como es el primer día, ¿vale? Para que le vayas cogiendo un poquito el movimiento al vidrio, vas a ser mi ayudante. Te vas ajudant? Vale, Sí. perfecte. Després jo tinc que fer això. Sí. Los molt manites. Això a lo millor pa tirar una mica, Vamos a hacer una canica. Tú juegas a las canicas, me imagino. Sí, a boletes, Somos... en el pati del col·legi. Somos jóvenes, somos de canicas. Voy a empezar a recoger vidrio
Y voy a introducir el primer color que le vamos a poner dentro. Entonces, ahí tienes varios colores. Dame el que más te guste. Home, el taronja, no? Ja que estem. haciendo En aquella mà el que estàs fet és pressionar més Exactamente. para que se fique dins, no? Sí, al final me vas a enseñar tú a mí. No crec, però... Pero ves cómo voy metiéndole color, Sí, correcte. ¿vale? Ajá. Dona igual que rodes uno a una velocitat i un altre a un altre? No, mira. Exacte. Mira lo que pasa si yo giro este y este no lo giro. Vale, te dejo. ¿Lo ves? Sí. El vidrio es súper inteligente. El vidrio te pide hacia dónde tiene que ir. Ah, pues si t'ho demana ell, perfecte. I això sol és una boleta, i la neguet ja té una complicació més gran. Lo que yo voy a hacer ahora va a ser estirar el vidrio, cambiar la llama para recoger el vidrio más rápido. Eso estará ahora pues igual 800 grados. Ah, molt bé. ¿Vale? Sí, calentito. Sí, ahí, ¿eh? Calentito. Mira, ¿ves? Por ejemplo, esta llama tiene mucha más potencia. Sí. Voy a coger otra vez vidrio transparente y voy a cerrarla, ¿vale? Ton pare ja feia velles? Sí, mi abuelo. O sea, que es una te ve de tradició. Sí. Y como era muy pequeña y mi padre no me quería dejar el soplete, me sentaba delante del soplete, como estoy ahora, me daba un boli Bic, porque era transparente, claro, le quitaba la mina y me decía, hija, rueda el vidrio. Y me tiraba horas así en el soplete, girando. I tu vols que jo ara faci Sí. això, no? Que tu has fet. Molt bé. Sí, pero que lo vas a hacer, lo vas a hacer, ya verás cómo sí. Quant de temps tardes en fer una peça? Pues depende. Hay días que a lo mejor estás acostumbrado a hacer una canica y la canica la tienes en 20 minutos y hay días que llegas y dices, es que no consigo poner el vidrio recto. Me voy y yo me voy, ¿eh? Yo me voy. Me imagino que como tú también, ¿no? En tu momento, porque... Home, nosaltres també tenim que estar molt concentrats, jugar davant de 8.000 o 10.000 persones i tens que estar ficat en el joc. Ser bueno, porque tú eras bueno. Bueno, I és que a vegades quan les coses no ixen com ell vol o com a ell li agradarien. L'he vist cabrejat, però és un cabrés de motivació. Mira, què passa ara? y ahora mira lo más chulo. Vamos a apagar el soplete ya, porque la canica ya está. És que se veu de una manera diferent. Entonces, cuando tú coges y le das... Ah, Pues ahora tú. ara jo? Vinga, va. ¿De Yo no qué sé lo que colores? faré, ¿eh? De todas formas, ten claro que lo que hagas va a ser tuyo. O sea, te salga lo que te salga, És lo que me... la pieza es tuya. Vale, dale, así. Y ahora quítale de ahí. Mentre Víctor afronta el repte de treballar per primera vegada el vidre, jo he quedat amb Aurelio Pérez, un estudiós de la història de les vidrieres de la Catedral de València i dels artesans que les construïren. La Catedral de València es va fer a poc, és a dir, no té un criteri unitari. Cada capella era d'un estament social. Aleshores tenim Una varietat, una varietat extrema, ja que la Catedral de València va tindre més de 100 vidrieres. Arribar a tindre més de 100 vidrieres. De tots els tamanys i Sí. de totes les formes diverses. Aurelio, artesans valencians del vidre, el seu ofici era un ofici particularment respectat o tot el contrari? Era respectat, però també era un poc nugat. Es volia sempre que hi hagués una vidriera en la capella perquè era molt ric, era molt suntuós i costava moltíssims diners. Però sempre en els contractes diuen no sols les imatges que tenen que haver, sinó el tamany, els colors, les posicions, tot. I si hagués de triar-ne una, quina triaries? D'ací, de la Catedral de València. La Porta dels Ferros, Que s'està d'ací? l'Assumpció de la Verge. Sí. Quines característiques té? Les seves característiques són la luminositat, la grisalla. I què ens conta concretament esta vidriera? La vidriera conta l'Assumpció de la Verge als cels. De fet, està dividida en dues parts. Per una banda, la part inferior, que es troba tots els apòstols velant el sepulcre de la Verge, que tan sols té una Azucena, que és la flor de la Verge, i la part superior és l'Assumpció de la Verge com a tal, tota al voltant d'àngels. Ves girándolo conforme vayas viendo, ¿vale? Bueno, Víctor, vidrio. Quema un poquito, el verde en este caso, poquito.
Y ahora pégalo en la puntita, ahí. Sácalo del fuego. Ahora corta aquí, en este lado. Más para allá. Achúchalo más. Ahí. Ahí estamos. Estíralo. Este me lo quedo yo. Y ahora... Ahí estamos. ¿Continúe, verdad? Sí, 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 sí. No tengo que preparar. A ver, es la primera canica que haces. No conseguiré que sea... Podemos hacer una cosa, podemos volver a poner otro palito ahí y volver a quemar ese lado. Yo sé que Víctor ha sido siempre muy exigente. En esta profesión, en la del vidrio, también hay que ser exigente. Si no eres exigente, no, al final te agotas, no sirves. Això jo crec que demostra el caràcter de Víctor Luengo, no? De com ell, davant els reptes i les adversitats, és capaç de no afonar-se, tot el contrari, no? De créixer com a jugador, com a persona o com a mestre vidrier. Me parece que sigue un poco más redonda. Sí. Está chula. ¿Eso veis? Está chula. A mí me gusta. No, a mí también. Es tu primera canica. Està molt xula. Tinc bona mestra. Si amb això ja tens que estar prou concentrat, no vull imaginar quan són peces molt més grans i que ne porten més colors i més coses, no? Que treballar-ho tens que estar hores i hores. És un treball encomiable. Vale, y realmente ya la tienes. Vale. Entonces, déjala ahí encima de la piedra. Que sí, que está bien. Tendría que chafarla. ¿Quieres? Pues cháfala, cógela y cháfala. ¿No estás convencido con lo que has hecho? Cógelo y retócalo. Ahí estamos. A ver, apóyala. Ya está. Ah, mira. Pero mira, Aquí no me agrades. es una canica. Més o menys. Que sí, que sí. Mira ahí, al lado de la otra. A ver, que yo llevo 20 años haciendo canicas. Que bé. ¡Qué guay! Xics, veig molta eufòria, però jo vull veure els resultats. Digue'm què heu fet. Home, a veure si veus, està clarament quan l'ha fet ella... I si són les dos boletes que heu elaborat? Ella ha fet ixa... I jo he fet ixa. Sí, sí. Tu has No t'ho fet- creus, no? Tu has fet la menudeta És un i bon ella ha fet alumne. la gran. Així, a priori, jo la veig bé. Home, La veig bé, Està vull bé, dir, per a ser la primera boleta, no? Tu com t'has sentit? ella diu que bé. Molt bé, molt bé. La veritat és que molt bé. És molt curiós, eh? En fi, jo vos preparat. deixo fer marxa perquè vaig a conèixer altres mestres que Molt bé. tinc que presentar-te. Gràcies, Val? Joan. Vinga. No estarà. Si hi ha un poble que ens ve al cap quan pensem en el vidre és, sense dubte, l'Olleria, a la comarca de la Vall d'Albaida. Els documents històrics confirmen l'activitat vidriera al municipi des de fa més de 5 segles. Tot i la forta crisi que es va viure al sector fa uns anys, la tradició es viu encara com un element d'identitat. Rafa Abdón és un dels hereus d'aquells que construïren la història del poble i actualment un reconegut mestre vidrier arreu del món. Rafa, te pillem pràcticament de miracle així en l'Olleria, no? Sí, de milagre. Me'n vaig el diumenge, una col·laboració que tinc en una vidriera de Moscou, que anem a fer una col·laboració en vidres esculpides de dins de la burbuja. I això pretenem portar-ho a la GAS de Venècia, que és l'exposició més gran de tot el món de vidre artístic, i d'ahir que vagi a Moscou a exposar-se i que vinga a Madrid. Tu consideres que estaves predestinat al vidre? No. No. Lo que quan ho vaig tocar pues, em va atrapar. En casa sí que teníem vidre per almorzar, vidre per dinar, vidre per sopar, i al final ho vaig tocar i em va atrapar. El nostre aprenent és, el coneixeràs, perquè és una institució del bàsquet valencià, és Víctor Luengo. Volem que el convideu a una jornada per a que s'integri bona cosa en l'ambient i l'atmosfera del vidre, de la seva creació. I tu m'ajudaries? Sí. Sí? Com no? Jo t'ajude. Li dic que es prepari d'alguna manera o com? Sí, que porti un mocador per torcar-se la suor. I pues, crema, pomar, per les cremades, per si acas, pues, també tinguem nosaltres. És un poc de broma. No, ja m'ho figure, perquè si no se m'espantarà i pegarà a fugir, no? Ell té que vindre en ganes de passar-s'ho bé i d'al·lucinar un poquet, perquè va al·lucinar quan veig el vidre el que és. Les calaveres formen part del teu, diguem, repertori artístic, no? Sí, és una de les peces que més faig, i aquestes peces, pues res, tots em diuen per què una calavera, per què calaveres? I jo et pregunto, per què calaveres? Pues calaveres perquè... I per què no? Tots tinguem una calavera, tots al final acabarem siguent una calavera
Esperem tardar un muntó. Sí, quan més millor. Sí, sí. I res, és el que serem. Veure el mestre treballant el vidre i com li extrau la forma bufant des de dins fins a convertir-lo en una escultura és un autèntic espectacle. Però pareix que la cosa se li complica a Víctor. Molt prompte serà ell qui haurà de posar-se davant la boca del forn i convertir la matèria líquida en figura. A l'olleria, Víctor té per davant unes quantes hores de treball intens a la fàbrica. Rafa l'iniciarà en una de les tècniques més famoses i més exigents de l'artesania del vidre, el vidre bufat amb canya. La tècnica requereix control, força, rapidesa i, sobretot, valor suficient per a dominar el foc. En acabar, si no ha patit cap cremada important, veurem si té tanta traça amb les pinces. Ara tu li passaràs el diari, rodaràs la canya i li passaràs el diari. Molt bé. Agarra, roda. Vale, deixa el diari i ara jo la puc fer. Ah, perfecte. Ah, mira, ha entrat L'aire, ja la tenim ple d'aire. I en això puguem agarrar més quantitat de vidre. Per a fer un Això serveix per agarrar més quantitat. Això es diu el patró. Treballar el vidre tan calent, en un forn, amb tanta temperatura, que després es xela molt ràpid, la destressa que té Rafa per fer les figuretes i tot, és molt complicat. Jo pensava que anava a ser un poquet més senzill i que va, és bastant complicat. Ara l'agarres i me'l geles, per favor, i així trauré més vidre. Ets rodant? Rodant perquè no es doble. Si no la peça és de costat. Ahí, molt bé. I ara me'l dones cara pac amunt. Vale, mestre. Ahí. I ara vas a fer la forma per a que jo puga bufar. Sí, ara vaig a fer-lo redonet per a que totes les parets es queden igual de grosses. Vale. L'agarre? Sí, ara puges, apoya-la, vale. Ahí, bufa més fort. Ahí, bufa. Alça-la un poquet. Vale, bufa. Vale, ara apreta per avall, sense bufar. Vale, bufa un poquet més. Vale. Ah, pues, s'ha quedat bé? Sí. Hi ha les marques per a trencar-ho. I l'han de clavar dins del forn de recuita, per a que perga l'últim grau i no se trenque. Ja està. Ja el tenim dins. Ell l'ha vist que té prou qualitats. Es definia molt bé a l'hora de bufar, molta harmonia, molt espaient, ho bufava fort. Primera part de la classe superada. Fins ara ha disposat de l'ajuda del mestre, però com que ja té control de la canya, queda per veure si aconseguirà acostar-se, encara que siga una miqueta, a la categoria del mestre vidrier. El lío? Vinga, el lío. Ahí. Che, mira tu, ja esteu. Ara apoyes ahí, paleta de madera. El ferro para marcar. No sé que vas molt lent, no? Sí. Però és normal, De meitat pa carrere, sense parar de rodar. Tu mirant el vidre. Ahí. Xapa. Vale, lo altre, el ferro. La part més llarga. Ahí, roda. Has d'estacar més el ferro. Ah, no puc. Agarra les pinces i estira. I vas notant el tacte de les pinces, quin és. I ara, apreta i estira. Vale. Si no vas notant el tacte, com es comporta, ara pots deixar les pinces ahí i dus la canya a la ferrassa. Això no val per res.
rodes espaiet, que no te se quede aquest pa cavall, ahí. Ara, centra-lo, ahí, i apretes, vale? Ara roda al revés, vale? Ara li marques les dos ales. En ixa li marques les dos ales, vale? Ara a l'altre costat li faràs la punteta del cor. Vale, i ara roda ràpid, que s'obriga, ràpid. Roda. Vale, aquest. Ara tornarem a calfar. Agarra-la tu de mitja canya, a carrera, i me la polles ahí, en la boca. Meua és. Ara vaig a separar-lo jo del tot i ja el posem al forn de recuita. Jo em feia un poquet de por a l'hora d'agarrar la canya per rodar en el banc, perquè solia tirar-me de la part d'on crema la canya. He suat prou, ja no per el calor, però sinó també per la destressa que n'hi ha que tindre, de treballar el vidre, de fer que no se xele. Queda prou bonico, Ahí tenem un cor. Amb l'última peça feta, només queda esperar unes poques hores per a veure'n el resultat. Ell encara no ho sap, però acaba de fer 2 trofeus que s'entregaran en un partit de bàsquet no vist mai fins ara. M'ha eixit un cor... Un cendreret. Che, dis-li la veritat, Rafa. Digue'm algo. Ha eixit un cor artístic de categoria. Che, Rafa, gràcies. M'ha deixat la pell perquè quasi me creme. Però cada cosa que faig intento donar el màxim i avui he donat el màxim. El que ha eixit és el que ha eixit. Te'n dones compte realment complicat i la dificultat que té treballar el vidre i de la manera que ho fa Rafa, sobretot les peces que té per així, que m'ha deixat al·lucinat. O sigui, un gran mestre. És hora de saber fins a quin punt l'autoexigència, la concentració i la capacitat de superació que el van dur a convertir-se en una llegenda han servit al nostre aprenent per assimilar tot el que els mestres li han ensenyat. Abans, farem una passejada per un dels seus llocs favorits. La plaça de la Verge per a mi és un puesto entranyable i sobretot fantàstic, on he passat part de la meva infància. Els meus iaios vivien prop d'ací, en el carrer Nàquera. Això està al costat. Sí, venia molt amb ells, amb meus pares, i m'he passat així donant de menjar als coloms, jugant amb el meu germà i fent vida de xiquet. I sobretot també anaven en el meu iaio que mos comprava antorxes, ahí en els xelats Navellos. Ah, aquells del És el cucurucho, i jo mos tirava allí tot el matí xuplant gelat i jugant. O sigui, era meravellós, tots els caps de setmana estaven per així. I una altra pregunta ben distinta. Si no hagueres sigut jugador de bàsquet, què t'haguera agradat ser? Home, en un principi com a xiquet, com a tots xiquets, a mi m'agradaria haver sigut astronauta. Això d'anar a la lluna i anar a les estreles. Clar, és natural, però te pilla un poquet... Majoret. El que m'haguera segut segurament seria advocat. El meu germà ha estudiat advocat, els meus amics del col·legi anàrem tots a la universitat i segurament haver advocat o alguna cosa relacionada amb el dret, perquè vaig estudiar el dret. No t'has animat mai a reprendre-ho i a intentar acabar-ho? Sí, quan vaig retirar-me vaig a fer un par de màsters relacionats amb l'organització d'events esportius i la gestió, i molt bé, content. Que t'ha vingut ideal, no? No, sí, la veritat és que per a la meva professió actual m'ha vingut perfecte. A tu t'agradaria que algun dels teus fills es dedicara al bàsquet, per exemple? Home, sí que m'agradaria. De fet, els dos fan bàsquet, tant Pablo com Martina juguen a bàsquet. El més important és que s'ho passen bé, que gaudeixen fer l'esport, i de moment en això estan. Ara sí. Dies després d'endinsar-se en el món del vidre, Víctor ho donarà tot per a demostrar-nos que és capaç d'elaborar una peça digna dels Sorribes. Creo que no se va a poner nervioso y si él consigue guardar sus nervios, que yo he visto que los llevaba adentro, que no los ha exteriorizado, yo creo que podrá hacer el patito a la perfección. Sara, Víctor, ha arribat el moment de la veritat. Jo estic impacient per veure com quedarà l'aneguet aquell del qual parlàrem i que vas veure i que va fer Sara quan era molt xicoteta. Jo estic per ací, molt pendent del que feu, i a veure quin resultat traguem. A veure, si és un aneguet o què és. Molta sort. Gràcies, Joan. Gracias. Pues comenzamos. Perfecto. La mitad más o menos, ¿no? Sí, un poquito menos quizás. ¿Ahí? Sí, para que luego cortemos por aquí. Vale, ya noté ya que se está centrando. Muy bien. Vale. Vale, súbelo y estira. Estira, estira, no tengas miedo. Estira. Estira, tira, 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 tira. Perfecto. Muy bien. Ya verás tú. Sí. Y ahora, perfecto.
corta por ahí, ¿vale? ¿Pero ahí? Sí, para que tengas el estirón para ahora poder rodar el vidrio. Perfecto, ahora... Y eso quema. Necesitamos una extensión así de chiquitita, ¿vale? Para hacer el patito. ¿Ahí? Sí, parece blando, pero luego... No, i la tensió li tindrà de rodar i a la mateixa vegada Nada, tú tindrà controla. recte. Sácalo del fuego, tranquilamente, estira. Estira. Vale, perfecto. Has hecho un pato difícil, porque normalmente se parte del estirón por la mitad, ¿vale? Y se saca. Tú has sacado del estirón directamente el pato. Vale, pues ahora te vas a complicar la vida tú solo. Ya verás. Corta por ahí. ¿Ahí? Sí, gíralo. Tienes que sacar la cabecita de ahí. Calienta ahí hasta que veas que está calentito para poder estirar. Vas a hacer lo mismo que has hecho ahí con el estirón, ¿vale? Pero ahí ya sacas la cabecita. Vale. Entonces... Es más complicado. ¿Ahí? Vale. Estira. ¿Qué? Y ahora córtale el pico. ¿A qué Ahí, altura? corta ahí. Pico, lo máximo que puedas. Ahí. ¿Tú sabes por qué no se te hincha la cabecita? Porque no te crea vacío. ¿Por qué? Porque le has abierto la parte de detrás. Vale, ahora vamos a hacer la base. Entonces, para hacer la base tenemos que quemar el tubo por la parte de abajo, Sí. ¿vale? El estirón un poquito más hacia allá para que no te quemes. Quemas por la parte de abajo y presionarás sobre la piedra. Solo per baix, no? Sí. Tienes que quemarlo toda la parte de abajo. Vale, ahora ¿Ya? que lo tienes rojito, por la parte de abajo, con cuidado con tus manos. A veure... ¿Ya lo tenés? Ahí Ja está. està. Perfecte. L'has deixat dret? Està perfecte. Mira, vaig a veure com ha quedat una miqueta. Jo crec que està xulo. T'ha eixit un poquet alien, no? Per ahí... un poquet en macrocefàlia, no? Un aneguet, però està bé... No, però està xulo, està xulo. Per a ser el teu primer aneguet està molt guai. Tu creus que li podríem donar ese toc afegit, ese valor afegit, posar-li una miqueta de color? Sí, vamos a complicárselo. Un poquito complicado, pero Víctor, bueno. que ho has fet en un 3 i no tienes res. controlado. És una miqueta, revelar una miqueta... Això no és tan val? fàcil, eh? Si n'hi ha que ficar color, se li fica color. Poseu-li color, val? Puc arremangar-me? Sí. És que ara la pressió ja és massa. Está controlado. Això ja és de professional. Yo siempre digo que aporta o aparta y Víctor es una buena persona, me ha aportado mucho y me lo he pasado muy bien, ha sido muy divertido. Ahí, dale caña. Ya lo tienes. Corta el vídeo, siempre se corta. Coge la espátula y cháfaselo un poquito, fuera del soplete. Más. Este vidrio es mucho más duro, ¿vale? Que el transparente, entonces cuesta más manipularlo. Ahora vamos a complicarlo un poquito más. Vamos a ponerle el pico. ¿Te acuerdas el otro día la canica? Sí. ¿Cómo la hacíamos redondita? Pues hazme esa cabeza redondita, pero siempre partiendo del piquito. Quiero que la cabecita me la dejes así redondita. Ahí estamos. ¿Ves girándolo? ¿Ves qué redondito? Perfecto. Pues ahora tendrás que quemar el naranja y añadirlo. Vale, eso está súper bien ya para quemar el pato y pegarle el pico. Genial. Pincha. Ahí, perfecto. Vale, y ahora córtalo. Está gracioso. ¿No te gustó? Sí, queda bé. Ha quedat perfecte, no? Está graciosísimo. Ahí, déjalo ahí. Està molt xulo, molt xulo. A última hora has fet treball de rellotger. Home, no sé. Sí, no sé si tant, sí. Però Sí, m'ha t'ho quedat- dic. m'ha quedat- Sí, perquè el bec ha quedat un poquet... un poquet tort. Però se manté dret. Que sí, està sí, es superbé. manté dret. Dames i cavallers, que quede per a la posteritat, així... No, per a la posteritat no ho sé. Talla. Sí. Estic orgullós. No? Está muy bien. Li posem nom o què? Se pot? Sí. Sí, posa-li nom que Yo a todo vulguis. le pongo nombre. Sí? Ah, molt bé. I tu quin nom li posaries? Ai, sí, ràpid. Home, 15. 15? Ah, molt xulo. 15, com el número, Buena idea. com el número del dorsal. I tu penses que podria fer una col·lecció? Jo crec que sí, no? Yo creo que sí. Empezamos por el 15, el 13, el 12. Mira, aquí tenemos. Doble 0. Què farem l'aneguet? Pues, ara
el deixaré en la meva casa com un trofeu més, com si haguera guanyat la Copa del Rei, la ULEP, i després està l'amiguet que ha fet amb Sara. Amb l'aneguet acabat i personalitzat, només ens falta tornar a l'olleria per veure com han quedat les peces que Víctor va fer amb Rafa Abdón. Li les guardaré perquè 9 anys després de la seva retirada volem que l'aprenent torne a les pistes de bàsquet i alce estos trofeus tan especials, que se'ls ha guanyat. Ho ha patit segurament més del que es pensava, però a Víctor li hem de reconèixer que sí que ha sabut aprofitar les seues qualitats com a esportista d'elit per transformar-se en un aprenent excel·lent. Toca ara que ens demostre com és ell, com a mestre, i faça honor al seu títol d'etern capità. Víctor! Mira quina sorpresa t'han preparat. Vale, vinga. Molt bé, això sí que és el teu ambient, no? Així ja me trobo millor. Sí, senyor. I la camiseta, esta no és la que està penjada en el pavelló de la Fonteta, no? No, esta és con la que van guanyar la Copa del Rei del 98. És una rèplica que van fer fa poc, enguany, i l'estime molt. En fi, t'hem muntat tota esta paraeta. Tu t'incorporaràs a l'equip dels xiquets per a reforçar-lo, i t'enfrontaràs a l'equip d'entrenadors de l'escola de bàsquet. Els xiquets dels entrenadors? Els xiquets, clar. Molt bé. Vinga, disfrutar. Vamos, chicos. ¿Voleu preguntar algo? ¿Cuán medís? Medís 1,96. De l'equip era el xicotet. Jo volia saber la teva edat, Víctor. Quina pregunta. Tinc 44. Amateur, eh? En quina posició jugaves, Víctor? Jo jugava d'aler, d'escolta, d'aler, inclús alguna vegada he jugat de base. En aquestes 3 posicions, exterior, és on jugava. Ara anem a fer més exercicis, ¿vale? Fiqueu-se tots en cercle. Al pit, molt bé. Fort. Eso. Bravo. Molt bé, és important el bot que siga baix. Eso es. Quan botem, no mirem la pilota. Ara sí. Molt bé. Molt bé. I si és la final i perds, dius això, pues t'enfades i a l'hora ja estàs... Home, si t'estàs jugant un partit important i estàs ahí, però ho has fet tot molt bé i t'has donat tot i al final perds, pues has jugat el millor que has pogut. Si l'altre és millor, no? Però on estem ara? A on què? On estem? A on estem? Jo, on vulguis, la que tu vulguis. Vosaltres en els xicotetes, sí. Veniu així. Ara anem a jugar un partit davant dels entrenadors. Anem a guanyar. Hugo, estàs així o què? Vinga, 1, 2, 3, equip i guanyem, ¿vale? Vinga. 1, 2, 3, equip! Hugo, on estaves? El consell més important que li puc donar és que s'ho passen bé. Després, cadascú evolucionarà dins del mateix esport, en aquest cas el bàsquet, cap a on vulgui, treballant i entrenant molt, però sobretot que ho passin bé. Jo vaig arribar a ser professional divertint-me, i això jo crec que és el més fundamental quan es fa esport. A l'olleria o a València, amb la canya i les pinces o amb el bufador, en un taller d'artesania o en una pista de bàsquet. Per a ser considerat un dels millors, Víctor va necessitar 14 temporades en el seu equip, però per a comprendre per què, a nosaltres només ens ha calgut veure'l en acció. I ha estat un autèntic plaer. Mira! Ahí, bufa. Sí, Rafa. Un poquito. Está muy bien. Sí! Oh, no! 1, 2, 3, equip! Molt bé. En fi, xics, xiques, heu fet un partit magnífic, tots. Esteu contents? Sí. En Mestres i Aprenents no guanya ni perd ningú, guanya tot el món, i precisament així tenim els trofeus d'esta magnífica final que heu fet. Vinga, per així tenim el campió. Està xulo, eh? I així, això, per a vosaltres. Molt bé, xics.